els carrers de la Ribera van ser testimoni del malaltís amor pels llibres d'un monjo cistercenc. Aquesta història va passar aquí. En aquest barri de Ribera va actuar un dels assassins en sèrie i més romàntics que ha tingut mai la ciutat de Barcelona. A l'any 1835, al monestir cistercenc de Poblet, hi havia un monjo, Fray Vicenç. Estranyament, es crema, es fa foc al monestir i es crema, suposadament, fins i tot la biblioteca. Però, abans de cremar-se els llibres, Fray Vicenç tenia preparat un carro amb mulos carregat de llibres i segurament de diners del monestir i desapareix. Un cop Fray Vicenç arriba a Barcelona, munta una llibreria de vell. Però a la rebotiga tenia un autèntic tresor bibliogràfic, un tresor cultural, i allà comença a demostrar que és una persona malalta. Practica la bibliofília, sent orgasmes de satisfacció, tocant els llibres, l'enquadernació, els gravats, tota la part artesanal dels llibres. I això l'acabarà portant a la perdició. Va arribar un moment que Fray Vicenç ja no tenia diners per comprar noves joies bibliogràfiques. Aleshores es va veure obligat a vendre les que ell tenia. Però com ell estimava tant els llibres i no es volia desfer d'aquest tresor, què va fer? Venia el llibre, després seguia el client per aquests carrerons i quan l'atrapava el matava amb un estilet. I recollia, tornava a recuperar el llibre que li havia vengut, que el tornava a amagar per practicar la seva bibliofília. Va arribar un moment que Fray Vicenç va perfeccionar els seus assassinats. Aleshores, com ell corria perill quan els assassinava al carrer, va idear el sistema de vendre els llibres amb alguna tara, amb una escrita a mà o arrencant alguna fulla, de forma que quan venia el llibre i el client se l'emportava, se n'adonava que era defectuós, ella esperava que tornés a tornar el llibre perquè li tornessin els calés. I quan tornava, dir, passi darrere, que li donaré un altre. Allà el rematava. Un cop el tenia mort, l'arrossegava per aquests carrers i el portava amb un carromato fins al mar, al mar que arribava fins aquí, i el tirava al mar. Desapareixia el cadàver. Amb aquesta escalada bibliofílica de Fray Vicenç va a més. Ell vol autèntics manuscrits incunables i va a les subhastes públiques entre professionals, però les perd, perquè ja hi ha autèntics professionals del llibre. Però no obstant, ell no queda content. Aconsegueix el llibre dels Furs de València i mata un pàrroc de la Mercè. Aleshores, el corregidor de Barcelona decideix intervenir perquè hi ha una sèrie d'assassinats en sèrie. Per què es produeixen? Qui els produeix? Porten a terme una investigació i els alguacils de Barcelona troben que totes les víctimes no els havien robat diners, ni joies, ni rellotges, ni res de res. Per tant, tenia que ser un altre motiu. Es pensa que són societats secretes que maten per algun coneixement. I així és com van a les loges i van també a les llibreries. I a través d'aquesta investigació de les llibreries, els alguacils un dia entren a la botiga del Fray Vicenç i troben per casualitat un llibre d'un inquisidor català. A partir d'aleshores sospiten, comencen a investigar més i descobreixen tots els llibres, apareixen tots els llibres que havien desaparegut. L'home, Fray Vicenç, decideix confessar sempre i quan les autoritats mantinguin la unitat del tresor bibliogràfic que ell havia aconseguit i confessa que havia assassinat a 12 persones per amor als llibres. Finalment, Fray Vicenç confessa, és jutjat i és executat al Garrot Vil. Però mor content,
perquè ell ha aconseguit mantenir la unitat del seu tresor bibliogràfic. I està content perquè ell considera que els llibres són una joia de Déu.